En un any com aquest, m'és impossible no preguntar per Oques Grasses. La pel·lícula acaba amb, per mi és la millor seqüència de tot el metratge, perquè a més penso que resumeix molt bé el que és tota la història que heu estat explicant durant l'hora anterior. I aquesta escena està acompanyada per La gent que estimo, d'Oques Grasses. I escoltant entrevistes vostres, Oques Grasses no us va demanar diners. A veure, La gent que estimo era una cançó que teníem nosaltres durant el rodatge molt integrada, perquè a més que va sortir com més o menys por ahí, llavors era una cançó que teníem al cap sempre i just fa uns dies recordàvem que la vam posar quan estàvem rodant l'escena més important de la pel·li. Llavors era un moment molt emocional, per dates de rodatge era l'última escena que gravàvem tots, llavors tot l'equip estava com molt emocionat i al final vam posar com aquesta cançó, tipus terrorisme emocional 100%, perquè era com estàvem tots, plorant. I llavors, com ja estàvem com en fases de muntatge, vam dir, ostres, doncs potser molaria recuperar com aquesta emoció que vam tenir amb aquesta cançó i afegir-la també a la pel·li, anem a veure com ho podem fer, si es pot fer o no. I genuïnament vam preguntar a la discogràfica i l'equip va mirar la pel·li, el grup també com van parlar-ho i ens ho van cedir. Llavors va haver-hi, com entenem per part seva, va haver-hi una conversa o van parlar-ho i van veure que els encaixava, van veure com el trosset de la pel·li on el volíem posar i van dir, doncs endavant. Llavors va ser així. I si Oques Grasses us hagués dit que no, quina cançó haguéssiu fet servir? Sí, jo crec que haguéssim tirat de banda sonora, 100%, perquè al final, i de fet, quan estàvem muntant, es va plantejar de, ens funciona Oques Grasses aquí? No ens funciona? Per què no tirem, li demanem a l'Eloi que ens faci una altra cançó per a aquesta escena? Però al final jo crec que també, és el que deia la Carla, per nosaltres significa tant, i no només és per nosaltres, sinó per tot l'equip, que era una mica com en honor a l'equip, no? O també a nosaltres, i crec que ha estat molt guai també veure com a la gent li desperta coses, és a dir, moltíssima gent es posa a plorar en aquella escena, i jo crec que és una cançó que ens toca a tots i a totes, en plan com que ressona. I fins i tot, és que abans comentàvem que vam anar a un festival a Àustria i diverses persones ens van dir que o havien fet com Shazam de la cançó o ens havien demanat, o sigui, com es diu, em podeu dir el nom? O sigui, com vam dir, uau, perquè teníem el dubte d'aquí, aquesta cançó a Catalunya, com connecta molt amb l'emoció que volem nosaltres per aquesta escena, però clar, en països en què no parlen català, doncs potser no. Però sí. Està molt ben feta aquesta cançó.